cintureta, però si no s'engreixa gent. Ho dius comparat amb mi? No. Ja sabeu quin nom li posareu? Sí, tenim una idea prou clara. I es pot saber? A veure si ho endevinem. Potser vols que estigui Anna. No, així s'entretindrem una miqueta. Dona'ns una pista. Una xicoteta. Vinga, va. Comença per... A. Li posi al meu fill el nom que em doni la gana. No, si jo puc evitar-ho. Ningú no és mai del tot sincer, tots tenim secrets, tots tenim jardins prohibits. Des de quan? Carles, digues alguna cosa. Des de quan? Gràcies, Carles. Una persona no és gavilan, és paloma.